Com esteu? La situació meteorològica continua marcada per aquesta pertorbació que tenim a l'Atlàntic, recargolant-se profunda, i que sembla això sí que els pròxims dies farà un lleuger moviment per avançar-se cap a una zona més pròxima al nostre àmbit. Això provocaria més nuvolositat, alguns ruixats fins i tot, algunes pluges que poden ser destacables al Pirineu, com veurem, i per tant doncs un temps una mica més canviant i també segurament doncs cada cop temperatures més baixes i més normals per l'època. Mirem-nos les precipitacions totals acumulades previstes al continent europeu de cara als pròxims dies i veureu com destaca aquesta taca al voltant d'aquesta pertorbació, però també precipitacions significatives que han de caure cap a l'oest i nord-oest de la península i una taca significativa també de pluges al Pirineu, sobretot al vessant sud, que és on hi haurà clarament acumulacions més importants els pròxims dies, sobretot al sector aragonès de la Serralada, però també en alguns punts de la Ribagorça i del Pallars. De fet, si ens mirem aquests mapes en el nostre àmbit, aquest mateix mapa d'acumulació total prevista de precipitació, en aquest cas fins divendres al vespre, en el nostre àmbit, veureu que clarament destaca aquesta taca de pluja important que s'entreveu en aquest sector del vessant sud del Pirineu, que pot afectar sectors de la Ribagorça, del Pallars, on s'acumularan quantitats de 30-40 litres per metre quadrat i en cotes altes no destaquem acumulacions que puguin arribar fins i tot al 100. A la resta, però, pluges molt més minces, com veieu, encara que poc o molt pugui arribar a ploure a la majoria d'indrets, sobretot en comarques de la meitat oest, doncs sembla que en general seran precipitacions bastant poc importants. Només en alguns punts del Montsec, potser a altres sectors del Pla de Lleida o a l'oest de la Catalunya central podria arribar a ploure una mica més de cara a la jornada de dijous. Ara ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure per trams de 6 hores, per veure en quins moments hi haurà més inestabilitat. Fixeu-vos que ja aquest dimecres al vespre començaran a aparèixer alguns primers ruixats cap a sectors del Pirineu, però seria dijous, sobretot a la tarda i vespre, quan hem d'esperar més inestabilitat, quan augmenta més clarament la possibilitat d'aquestes pluges cap a sectors de la meitat oest de Catalunya i en menor mesura també en alguns sectors de la costa, on si arriba a ploure seria d'una forma més testimonial de cara a dijous, a última hora especialment, o matinada ja de divendres, sembla. Ens mirem en aquests mateixos mapes de probabilitat que arribi a ploure, però ara per dies, per allargar una mica la previsió de cara al cap de setmana i veure un panorama més general. I fixeu-vos que, tot i que de cara a divendres, dissabte i diumenge disminueix una mica aquesta probabilitat de pluja, en sectors del nord-oest, en aquest mateix àmbit del vessant sud del Pirineu, continuen havent-hi taques significatives i, per tant, segurament al cap de setmana encara continuaran apareixent alguns ruixats en aquest sector, especialment diumenge, quan fins i tot no és descartable que pugui arribar a tornar a ploure amb ganes. Això ho haurem d'anar concretant de cara als pròxims dies, però en tot cas, com veieu, menys probabilitat de precipitació en general al cap de setmana que al voltant de dijous i clarament a la majoria d'indrets és poc probable que arribi a ploure dissabte o diumenge. Ens vinem als mapes ara de nuvolositat per veure com a partir d'aquest dimecres a la tarda començaran a augmentar clarament els núvols. Dijous hem d'esperar el dia més tapat d'aquesta setmana i al cap de setmana no desapareixen aquestes taques de nuvolositat, però hem d'esperar que siguin núvols segurament més prims, més a ponent més espessos, més a la costa més esqueixats i per tant encara que en aquests mapes sembli que hem de tenir un cap de setmana gris, no serà del tot gris, serà enterbolit, mitja nuvolat segurament, però també hi haurà estones de sol, insistim sobretot com més a prop de la costa. Ara anem ja als mapes de temperatura. El moviment de masses d'aire de cara als pròxims dies es van retirant lentament aquesta massa d'aire tan càlid que hem tingut aquests pròxims dies sobre nostra i sobretot la setmana vinent, fixeu-vos que doncs entraria aire més fred que escombraria aquesta situació de temperatures molt altes per l'època dels últims dies. Si ens mirem la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents, veureu que però aquest dimecres encara farà més calor que aquest dimarts. Màximes encara més altes aquest dimecres, 1 o 2 graus més en sectors de ponent, per tant, més temperatures encara per sobre dels 30 graus i a partir d'aquí comença a baixar el termòmetre. Ho faria d'una forma clara ja a ponent a partir de dijous i de cara al cap de setmana. En canvi, com més a la costa, doncs menys es notarà aquest descens dels termòmetres de cara al cap de setmana. I de fet, diumenge, fixeu-vos que apareix fins i tot alguna taca vermellosa, especialment cap al nord-est. El vent de Garbí, entre ponent i Garbí, podria impulsar les temperatures cap a les comarques de Girona també de cara a diumenge i per tant no estarà segurament fins la setmana vinent que es notarà un ambient més de tardor. Encara que baixin les temperatures diurnes, les nits de la segona part de la setmana seguiran sent suaus i no seria fins la setmana vinent que notarem un ambient més de tardor a partir de dimarts, dimecres de la pròxima setmana. I per últim mirem uns mapes també de vent per veure que amb l'acostament d'aquesta pertorbació de cara al tram final de la setmana segurament també tindrem més vent. A partir de divendres i al cap de setmana el Garbí, entre Garbí i Ponent, segurament bufarà a moderat, potser fins i tot fort en alguns sectors de muntanya. Ho haurem d'anar concretant els pròxims dies, però cal tenir en compte aquesta possibilitat de més vent de cara a divendres i sobretot al cap de setmana i especialment en sectors de muntanya. Acabem aquí, com sempre, amb un panell de les fotografies que ens envieu.